em dic Pau, soc de l'escola Antoni Gaudí, de Sant Boi de Llobregat, i el nostre projecte és Terra i mans units de les mans. Terra i humans units de les mans és un projecte d'ètica i sostenibilitat amb la participació de tota la comunitat educativa de l'Escola Antoni Gaudí. Aquest projecte té com a objectiu global la conservació o la millora del nostre planeta Terra perquè tothom hi puguem viure amb dignitat i amb equitat. Té un objectiu proper, que és la transformació del medi més proper, el que tenim a la vora. Aquest és un objectiu més concret. I tenim un altre objectiu molt important, que és l'objectiu personal, que és el canviar actituds i prendre compromisos personals i de grup vers el medi ambient. Un dia eren arribar a l'escola els 4 elements de la natura, la terra, l'aire, l'aigua i el foc, i ens portaven una carta del planeta Terra demanant col·laboració, explicant-nos la situació del planeta i demanant col·laboració. A partir d'aquí, cada grup es va plantejar un repte, una acció transformadora i, evidentment, cerca d'informació i conèixer el medi al qual es dedicarien a aquesta acció transformadora. Hi varen haver accions al bosc, accions al riu, accions amb els residus, accions amb les energies renovables. Des de l'Escola Antoni Gaudí volem donar les gràcies a la Fundació Grífols per aquest premi i aquest reconeixement i això ens ajudarà també una miqueta més a continuar treballant per la terra.